Avui comença l'episodi creuant una frontera. Estic a 200 metres d'entrar a Eslovènia. El primer de molts països que viatjaré dels Balcans. A Eslovènia només estaré un parell de dies perquè estic seguint la costa i Eslovènia té molt poca costa, el que vol dir que potser demà o demà passat entro a Croàcia. Ja ho veurem. De moment anem a celebrar que estem entrant a Eslovènia. Per esta via verda tan mona. Pim, pim, pim. Bon dia! Com Eslovènia té tan poca costa, doncs me l'he pres en calma, la veritat. O sea, crec que el primer dia que he entrat podria haver sortit, però ahir vaig estar tot el dia a la platja, he passat un parell de nits a Eslovènia. Bé, he conegut un eslovaco, no? Sí, eslovaco. He conegut un eslovaco, molt majo, no me'n recordo el seu nom. Però bueno, ahir vam estar parlant tota la tarda d'això, per la platja, molt bé, chill. I ara ja estic a Croàcia. Que fort, eh? A Croàcia sí que té molta costa, així que m'hi passaré molt de temps. Que guapo, tio. Hi ha un cartell a l'entrada i es veu que això és una fortalesa. Bueno, una fortalesa. Una construcció bèl·lica, no sé com dir-li, que es va fer per a la Primera Guerra Mundial. Vale. El cartell deia que això es va construir per a defensar-se d'atacs aeris, així que m'imagino que aquí devia anar pues, el típic canyó així, piu, que dispara cap a dalt. Aquí un altre. Uau, està tot guapo això, eh? És gegant. Ui, quin vent, quin vent! Mamma mia! Hòstia, que te pots ficar cap a dins. Nos fotem o què? Vinga, va. Estamos ready. Uy, munderichos. ¿Hola? Hostia, qué miedo. Espero que no se caiga res. Uau, aquestes escales. Vale, sembla que aguanten. Dios. Hòstia, que això continua. Uau, dormir aquí hagués sigut espectacular. Vale, estamos listos para la exploración. A ver, a ver, a ver. Hòstia, això sembla un joc de temor, tio. Hòstia, que mal rotllo.
Un ratpenat. Això d'aquí. És un ratpenat. Ui, està volant. Oh shit, with trap. Ayuda! Ayuda! Si ho voleu explorar, haureu de venir vosaltres. Vale? És que, tio, tot solet fa temor. I a més, els ratpenats, no vull que els ratpenats me volen per la puta cara. Bueno, venga, tornem-hi a la carretera. 5 minutos más tarde. Bueno, liada. Estava per aquí, per este caminet de pujada, i de cop, pam, m'ha petat la cadena, tio. Ara a veure com conyo arreglo això jo, i a més estic bastant mal puesto, és un caminet molt estret on passen cotxes molt ràpids. Bueno, he parlat amb uns veïns que m'he trobat per aquí, i el taller més a prop que hi ha és a 40 minuts caminant, així que em toca empujar la bici 40 minuts. Bueno, si hi ha alguna baixada puc anar amb la bici, però està complicat. Després d'estar 5 quilòmetres empujant la puta bici, és que el senyor m'ha dit, bueno, li he preguntat a un veí, m'ha dit, sí, aquí a 1,5 quilòmetres hi ha una tenda de bicis, de reparacions, que jo, vale, guai. 5 quilòmetres, tio, m'ha costat. Empujant la bici allí, ha sigut duro. Però bueno, ara està aquí arreglant-la, a veure què tal, espero que no sigui molt car. Creuem els dits i a veure què tal, ara us dic. Per sort no ha sigut res, ho ha pogut arreglar ràpid i només m'ha costat 7 euros, el que està bé. I a continuar, a la carretera, a fotre-li canya. A few moments later. Vale, bueno, es veu que lo d'este matí no ha sigut suficient. Pues bueno, la cadena me continua donant problemes, així que aquí a mitja tinc un taller. Lo que és bastant tard, no sé si estarà obert, i si no em tocarà anar demà al matí, perquè després he mirat i en molts quilòmetres no torna a haver un altre taller, i no vull que em passi això a 40 quilòmetres del següent taller, perquè llavors estic jodido. Així que, si no és avui, ha de ser demà, però esta és l'última opció. Al día siguiente. Pues ja tornem a estar a la carretera. Ara sí que sí, tot arreglat, en teoria, si tot va bé. M'han canviat les peces que estaven supergastades, bla bla bla, tot això, i bueno. Ai, menys mal que m'he trobat a este taller, perquè superbona gent, m'han intentat ajudar en tot moment, m'han donat diverses opcions, la millor i la pitjor, i tot molt bé, molt bé. I ara, pues, direcció cap endavant. Bon dia. Estem a dia 2 de juliol, el que vol dir que demà, dia 3 de juliol, és el meu cumple. I estava pensant què podia fer per a celebrar-ho, i alhora estic per aquí seguint la costa de Croàcia, i hi ha una illa allà que es diu Krk, K-R-K, tal qual s'escriu, que me l'han recomanat un parell de vegades i anava a passar. Jo anava directe a ignorar-la, però he pensat, tio, ja que és el teu cumple, sé que allà hi ha platges molt boniques, doncs anem a passar el dia del meu cumple por ahí, no? Així que avui intentaré arribar fins allí i pues demà disfrutaré el temps a la platja i no sé, ja veurem què faig. Took time to see the sun, crossing rivers as we run, chasing birds down by the lake in the mud. We would climb up in the trees, up high among the leaves. We were wild and we were free when we were young, but now we're older. Feel the world at our feet. As time turns we drift away.
wish we were young again. We built castles in the sand, felt like emperors of the land, making walls to stop the waves from coming up. We found joy in little things, like imaginary scenes. Oh, I miss the way we were when we were young. Bueno, quanta gent pot dir que celebra el seu cumpleaños a un fòrum del segle I a una illa que es diu Krk, a Croàcia. La veritat és que estic molt content d'haver vingut. Ja que és el teu cumple, vés, passa-t'ho bé i a veure què trobes. Pot ser superbonic i al final estaràs content. I efectivament. I bueno, ha sigut un dia brutal avui. I demà el plan és pel matí fer kayak a algun puesto. Depèn el preu que me costa el kayak. Potser vaig a dinar a algun puesto també per a celebrar el meu cumple. Perquè qui diu que passar el cumple en solitari vol dir passar un cumple avorrit. Así que a celebrarlo. ¡Uy! I si no m'heu felicitat, aprofiteu i feliciteu-me als comentaris. Bon dia. Avui és un gran dia, Avui és el meu cumpleaños i efectivament aquí estic com a autoregal de cumple. És carillo, me cago en Déu. Però bueno, un dia és un dia, així que toca disfrutar i passar-ho bé. Vinga, ciao. Wish we were young again. Ahir, quan vaig creuar este pont, no ho sabia jo, però es veu que este mateix pont té el Guinness World Records de l'arc de ciment més gran del món. Poca broma, Esto guapo. Estic a 30 quilòmetres de Split, porto 3 dies, que li ha hagut de fotre molta canya, perquè el dia 9, que és demà, ma mare i mon germà arriben a Split i passarem uns dies junts. I tenia temps de sobre, però m'he colupiat i els últims 3 dies he hagut d'apretar molt. Així que estic rebentat, em fan un mal les cames, tinc ganes d'arribar allà i descansar, però bueno, jo crec que en 2 horetes o així estarem allí.